Benvinguts i benvingudes a la classe dedicada a la presentació de resultats de la investigació i la seva difusió dins del quadern multimèdia per a l'ensenyament de la investigació documental. En este vídeo vos introduirem en les diverses maneres i mitjans de comunicar i presentar els resultats de la investigació. La divulgació científica es sol produir bàsicament a través de tres modalitats: presentacions escrites, presentacions orals i mitjans audiovisuals. I en este últim ens referim concretament als vídeos de divulgació científica. Els principals mitjans o documents científics escrits són l'informe d'investigació, els articles científics, els llibres, capítols de llibre, però també tesis doctorals o treballs de fi de màster. La redacció de documents científics escrits requereix de múltiples capacitats: síntesi, claretat, capacitat d'ordenar i estructurar les idees i continguts, capacitat narrativa, així com habilitat de comunicar els principals resultats. Si ens centrem en l'informe d'investigació, que constitueix el compendi de tot el procés d'investigació, la seva estructura, en general, pot ser la que es mostra a continuació, aplicant-se també per al cas de la investigació documental: títol del treball i autoria, índex, resum, introducció, marc teòric, objectius i preguntes d'investigació, metodologia, resultats de l'anàlisi, conclusions, referències bibliogràfiques i annexos. A continuació, passarem a la descripció dels capítols de metodologia i resultats de l'anàlisi, enfocats específicament a la investigació documental. En línia amb l'explicat en els dos vídeos anteriors sobre el disseny d'una investigació documental i l'anàlisi d'interpretació, en l'apartat de metodologia és convenient especificar els següents aspectes: els tipus de documents utilitzats i la identificació de les seues fonts, el procediment i els criteris de selecció de la mostra, les categories d'anàlisi establertes i el procediment analític dut a terme. El capítol de resultats de l'anàlisi consisteix en la presentació de resultats obtinguts a partir de l'anàlisi qualitativa del material documental. Una manera d'exposar els resultats és mitjançant la seva organització per temes en diferents subapartats o epígrafs. És fonamental donar suport a les argumentacions i interpretacions estretes de l'anàlisi mitjançant la inclusió de les corresponents cites de les fonts documentals, ja siga informes, legislació, pàgines web, etc., o bé incloent alguns extractes de part del material documental analitzat. En les presentacions orals s'exposa el procés d'investigació, sintetitzant els objectius, la metodologia utilitzada i, sobretot, es tracta de presentar els principals resultats obtinguts i les conclusions. Tot això ha de ser presentat de manera clara, ordenada i amena. Hi ha diferents espais de difusió oral de la investigació, així com diferents públics als que transmetre aquest coneixement. Si ens referim a la divulgació dirigida a la comunitat científica, esta sol produir-se principalment en l'àmbit dels congressos científics, mitjançant la presentació de ponències. D'altra banda, la utilització d'espais no acadèmics per a la divulgació científica és una excel·lent manera d'arribar al públic en general o a la ciutadania. Ens referim a llocs públics presencials, com biblioteques, llibreries, organismes públics, però també a un altre tipus d'espais, com ara programes radiofònics o podcasts en internet. Els vídeos de divulgació científica són cada vegada més utilitzats per a la comunicació i difusió de coneixement científic. A més, en la nova era digital, suposen una forma eficaç, senzilla i atractiva d'arribar a un públic més ampli. Com assenyala el sociòleg Luis Navarro Ardoy en el seu article divulgatiu publicat en la plataforma editorial de Conversation, els vídeos divulgatius poden ser una ferramenta per a combatre avui en dia la desinformació, les fake news, faules i altres formes de manipulació informativa, la qual cosa pot contribuir al foment d'una societat informada. En este vídeo hem vist les diferents formes i mitjans de divulgar els resultats d'una investigació, i això resulta fonamental per a l'avanç de la ciència i el progrés de la societat. Moltes gràcies per la vostra atenció.